Aquestes imatges que veuen corresponen a l'accident que s'ha produït a la rotonda de la Renfe Alzira, situada entre l'avinguda Guadassuar i la carretera CB50. El camió ha perdut part de la seva càrrega quan circulava en aquest tram. Concretament, transportava caixes de taronges. La policia s'ha desplaçat a aquest punt per reordenar el trànsit. Afortunadament, no s'ha de lamentar danys personals.